Molt bona nit a tothom. Gràcies per les persones que heu fet l'esforç de venir a compartir l'acte d'avui. Gràcies a la Fundació Balbi, representada per la Rosa Vidal, en aquest cas, per tenir sempre les portes obertes a la campanya de l'agenda llatinoamericana. A la Consol Vidal, per portar sempre la rienda d'aquest recital. També gràcies a en Jordi Bujades, que avui s'ha excusat, i que és l'anònim més potent que té l'agenda llatinoamericana a Catalunya. Gràcies per acompanyar-nos també la diputada d'IPSalut, la Maria Teresa Bronzó. Un any més i en fa 32 anys que en Pere Casaldàliga i en Josep Maria Vigil varen tenir el bon encert de crear aquesta eina mundial per fer pensar i despertar consciències. També un any més de presentar l'agenda a través de poesia i la música per expressar sentiments i emocions i reflexions i en el mar de la bellesa, l'amor, la vida i la mort. Ja sabeu que Casaldàliga ha sigut també un poeta il·lustre, clàssic i profund. Però el recital d'avui té una particularitat que és reconèixer, donar les gràcies a totes les moltes persones que d'una manera gratuïta i generosa, a voltes silenciosa i anònima, han fet possible que la campanya segueixi fent camí i que han compartit, celebrat les causes de Casaldàliga. Per tant, amb aquest esperit col·lectiu, la Comissió de l'Agenda de Girona ens honora que la Núria Ribas, l'Irene Caselles, en Seba Esparra, en Joan Sorroca i en Jaume Soler hagin acceptat l'invitació en aquest senzill, modest però sincer acte que representa la col·lectivitat esmentada. Gràcies a la saviesa de la Universitat de la Vida, que és l'única que ens ha donat l'experiència necessària per anar teixint, construint campanya d'educació popular amb valors humans. Avui no parlarem tant del caudal de riquesa que es troba a la Llatinoamericana 2023, resiliència comunitària, sinó per al subtítol de retrobar-nos, actuar i resistir. Donat que l'agenda també vol dir història, militància, compromís i acció permanent. I acabo amb les paraules d'en Pau Casals. Sigueu fidels a la terra i a la llengua, no per tancar-vos i recluir-vos, sinó per tenir veu pròpia en el gran concert dels sentiments i les esperances de les persones. La Consol serà qui donarà l'entrada a tots els participants i endavant, no? Molt bé. És evident que estem vivint adversitats extremes causades per l'emergència climàtica i les guerres que traspassen fronteres i esdevenen internacionals. No és res nou, però sí cada vegada més freqüent. Hem de lluitar per una altra economia i una altra geopolítica, però també hem d'enfortir-nos per tenir comunitats resilients. Hem de ser capaces de sobreposar-nos a l'adversitat, agafant-la com una oportunitat de creixement. Els moviments socials organitzats tenen un paper clau com a portadors d'esperança per superar les crisis i construir un futur on la vida estigui en el centre, pensant amb el cor i seguint amb el cap. Les persones amb resiliència personal afavoreixen la resiliència comunitària, que necessita el compromís amb un mateix i amb els altres. L'Agenda Llatinoamericana Mundial et convida a tot això i molt més en una nova campanya solidària. Apropa't i fes la teva. Bé, bona tarda. Molt bé. Bona tarda a tothom. Gràcies per... Ai, perdó. Vine aquí, si per cas, Consol. Ja estàs bé.
Bona tarda a tothom, gràcies per ser-hi un any més. Bé, me fa molta il·lusió veure cares conegudes, que feia temps que no havia vist, com en Joan Sorroca i altres de la llatinoamericana. Benvinguts tots i gràcies una altra vegada. Bé, donarem pas al primer poeta, primer la música de la Katia Bogri amb una peça. A molts de vosaltres potser que la coneixeu, la Katia és persa, fa anys que està aquí, i és una persona que ens acompanya a molt dels recitals poètics. A l'agenda quasi no falta mai. Gràcies, Cati. Perdonar, hola, que me esperaba salir más tarde por eso. Pero bueno, no hay problema. Ara faré una després, no? Que tinc 3 veces. Ah, vale. Voy a cantar en idioma farsi, que soy originalmente. Després de sentir la Cati amb aquesta veu tan especial que té i tan maca, donem pas a la poesia. El primer serà en Pep Penosa, sentiments sempre tu, el jardiner de sentiments, li diguem. Que sí, continuem, Bona vesprada, gràcies per convidar-me una vegada més, un any més, per fer-me partícip. Llegiré primer un fragment de la llegenda llatinoamericana de Paulo Roberto Martins. Diu: els pobles nadius es van enfrontar a la colonització europea.
Aquesta colonització que va portar al continent americà la divisió social, la desigualtat, l'especulació i el concepte de propietat privada. També va portar l'Estat com a instrument garant de l'explotació i l'apropiació individual de la terra i dels béns. Els colonitzadors europeus van iniciar guerres per conquerir territoris i sotmetre els pobles indígens, provocant l'extermini de molts pobles i la reducció de la població de molts altres. En aquestes fugides, els nadius pretenien construir territoris i societats lliures de l'esclavitud i la desigualtat. I acaba dient: el futur lliure del feixisme serà la victòria dels pobles llatinoamericans i la seva gran contribució a la història de la humanitat. Malauradament es va repetint i repetint i repetint i repetint. El tema de la resiliència, jo l'he lligat una mica també amb el que està passant ara, que sembla que torna a reeixir les protestes contra els abusos sexuals i tota aquesta nova llei que han aprovat. Però és que els abusos sexuals per mi no està només de violència de gènere a les dones, sinó també en els homes, en els nens, entre els nens i entre germans. I crec que es té que valorar tot, només no d'home a dona o dona a home. Abusar de la innocència. En els maltractaments, la persona que ho pateix ho arriba a normalitzar. I parla d'un germà respecte a l'altre germà. No era conscient que la teva mirada era bressol d'agulles de foc, com una acupuntura amagada dins un esguard d'engany. No era conscient que els teus ulls encenien 1000 vidres de sal devorant la innocència de carn de nen. El cor bilingüe de malaltissa gelosia. No era conscient que els teus ulls conjuraven exorcismes de pluja amb un càstig a fuetades i una màscara lasciva ben camuflada. No era conscient que amb la teva força a poc feies morir el nen i minvaves la seva personalitat. Ara, fins no fa molt, el nen obrí els ulls. Gràcies. I tot seguit irem cap a l'Argentina amb l'Edu Sibori, però és resident aquí a Girona. Suposo que tots el coneixem. Bona nit a tothom. L'escolet de l'agenda llatinoamericana. Gràcies Jordi, Consol, Fundació Balbi, per convidar-me com sempre. Gràcies a tothom. La resiliencia política de las bases populares de Frei Betão, Brasil. Ejemplo de lucha y de resiliencia el Lula, por ejemplo, y después la persona a qui dedicaré el meu poema. El segmento que he escollit és la reduïda divulgació de l'art i la literatura produïda pels pobles oprimits, indígenes, pobladors de quilombos, camperols, obrers, prostitutes, presos comuns, etc. Es deu a l'elitisme de les nostres universitats acomplexades davant les acadèmies dels Estats Units i Europa. Els cursos d'extensió universitària rara vegada tenen com a objectiu l'actitud d'escoltar i investigar conjuntament amb els segments subjugats subjectes a tota mena de prejudicis, discriminacions i ofenses. Què se'n sap de la política indígena, de les històries dels quilombos, de l'art de les dones recolectores de fruita, del dolor dels que pateixen oblidats a les presons? Això no obstant, aquesta gent resisteix i afortunadament a vegades
troben algú que els dona veu i espai com tants escriptors, artistes i intel·lectuals que expressen a les seves obres i textos el dolor dels oprimits. Aquest és el text del Frei Beto i he escollit aquest poema del Trilero d'Emocions i vull dedicar-lo a una persona que ha mort fa pocs dies, exemple de lluita amb les mares de Plaza de Mayo, a Eve Pastor de Bonafini. Todo comenzó en el huerto de su abuela en Merlo, trila que te trila el trilero, trila que te trila la vida. Centro, derechas, izquierdas, ¿dónde está la bolita de miga? La incógnita, la encrucijada, bajo qué cubilete asoma la realidad. Y si no hay miga, vendedor de ilusiones, vendedor de realidades, horizonte naranja donde no estabas vos, trila que te trila la vida, trila que te trila el trilero, ¿dónde está la bolita de miga? ¿Dónde están los desaparecidos? ¿Dónde están Paco, Haroldo, Roberto, Rodolfo? Seguiremos preguntando los escritores a través de las generaciones hasta que alguien nos dé la respuesta. Te trilan los milicos, te trilan los políticos, te trila tu novia, todos trilan. Te trila Alicia en el País de las Maravillas, te trila la Matrix con la suspicacia propia de los buenos trileros, manipuladores, prestidigitadores, magos, chamanes, sofistas, psicoanalistas, charlatanes, carteristas, timadoras, trileros de emociones, pescadores tirando el anzuelo esperando a que alguno muerda la carnada, como yo, el último de los trileros. Pudo bajarse del caballo a tiempo. He ahí su inteligencia, bajarse antes que lo bajen. Soldado vivo sirve para otra guerra, decía. Pudo bajarse del caballo a tiempo, antes que la tempestad deje a todos con el culo, la intemperie, antes que los interventores de turno comprueben las anomalías que él vislumbraba, comentaba y nadie le daba bola. No quiso ser cómplice, quiso estar vivo para testimoniar, para tener dignidad frente a la mirada de sus congéneres, tomar tranquilo su café con leche. Pudo bajarse del caballo a tiempo, he ahí su inteligencia, bajarse antes que lo bajen. Podría haber navegado un rato más, pero se dio cuenta que no había tutía. Era el capitán de un barco amotinado, y a él solo le gustaban los barcos ebrios o de papel de diario. Suenan las campanas, las madres de la Plaza de Mayo recuperan otro nieto nacido en cautiverio durante la dictadura. Mi hijo, pequeño, pregunta: ¿qué es la dictadura? Pienso unos minutos, afortunadamente no contesto. Nuevamente encuentro el sentido a la vida. Ya te iré contando, hijo, digo, ya te iré contando. Muchas gracias a todos. Tot seguit sentirem de Roser Sánchez. És que va bé, per gravar va més bé aquí. Ah, més bé, eh? Aquí? Bona tarda a tothom. Sentiu? És que estic una mica refredada i jo tinc una mica l'orella tapada, no sé si sento molt bé. Gràcies per convidar-me i bueno. Ara? Sí? Bueno, primer llegiré els dos que he triat de l'agenda i he triat un de Norelis Álvarez, de Canadà, i diu així: la resiliència és l'art de navegar en els torrents, la capacitat de ser feliç fins i tot i quan tens ferides a l'ànima. La resiliència fa que cap ferida sigui un destí. Després he agafat un altre trosset de Flavio Alves, de Barbosa, i diu: pel camí vull estar plenament agraït de tot allò que la vida m'ha donat. Cantaré, com la joventut, cants de resistència i llibertat, per fi de l'odi, del dolor i de tota forma de violència, i per l'abolició de les fronteres entre els pobles. Que l'amor recíproc i radical sigui el ventre del dia a dia es renovarà. La meva alegria, al final d'aquesta marxa, serà proclamar de cap forma de vida va quedar fora del cercle de la igualtat i que els nens, joves i ancians van ser reconeguts a la seva autoritat de preservar la vida
i fer créixer la humanitat. Que recorrem el camí de la vida, vivint i pensant en tot el cos, des del cor, les llars, les comunitats i el món, sent generosos i tenint com a companyes l'esperança, la indignació i el coratge. I la que he fet jo és aquesta. La vida ja és bastant dura a vegades, perquè nosaltres encara la féssim més difícil. El nostre món és de tots els éssers humans que en ell habiten, així que cal que el respectem. Hem de treballar i lluitar perquè el nostre món sigui un món sociable, educatiu, empàtic i humilde. Unim totes les nostres forces i les nostres ganes per poder així ajudar els més necessitats. Aportem tots i cadascú de nosaltres un petit granet de sorra per poder canviar i millorar la humanitat. Tot seguit sentirem la Càrie d'Orca, que ve d'Olot. Aquí o aquí? Hola, bona tarda a tothom. I moltes gràcies per convidar-me. Gràcies, Consol, per comptar amb mi també. I gràcies, l'agenda. Bé, a veure, jo aquest any m'ha costat una mica decidir el tros d'article que volia llegir, perquè la veritat és que tots són molt i molt interessants. Però n'hi va haver un que per deformació professional em va cridar una mica... Em va cridar l'atenció, i dic de formació professional perquè jo m'he passat 44 anys al mig adolescents, i 44 anys al mig adolescents són molts anys, ensenyant-los, batallant-hi tot sovint, però el més important era que jo penso que els he ajudat a créixer. Llavors, d'aquest article hi ha hagut una cosa que m'ha agradat moltíssim, està molt resumit i només són tres línies, i diu així: els joves tenim un paper clau en la lluita per la desinformació. Som el que ens hem criat en una societat tecnologitzada i és, per tant, el nostre deure organitzar-nos per ser una joventut formada i revolucionària. El poble, nosaltres, en un acte de sobirania i resiliència, hem de ser valents i capaços per enfrontar-nos i desmentir les notícies falses, organitzant, per què no, mitjans alternatius o bé aïllant les grans corporacions o empreses dedicades a la informació. Són paraules d'un adolescent, però jo penso que hem de tenir present que els adolescents són el nostre futur. Llavors, partint d'aquí i com un cant, aquests adolescents que estan a les aules, que hauran de ser les persones resilients, i em semblen a mi que molt resilients del demà, he escrit una prosa poètica. I diu així: era jove, tan sols tenia 15 anys. No tenia papers, però sí un pare que l'aconsellés. Fill, ara hi ets a temps. Comença de nou, deixa les pors, vola. La vida és això. Enceta un nou camí, persegueix els teus somnis, marxa, vés lluny d'aquí. I ho va fer, va marxar, ben lluny d'allà. I aviat va entendre que no és el més fort el que sobreviu, ni tan sols el més intel·ligent, sinó el flexible, el que no té por del bufet del vent geliu. I ell es va adaptar i va tornar, totes les pors a enterrar, ja ni tan sols el fred l'afectà. Li diuen el resilient, viu la vida i accepta els reptes, lidera comunitats, dona esperança als somnis de la gent, escampa, sentiments de germanor, compartir identitats, orgull de pertànyer, sentit de l'humor, riquesa de pensament, i diu: tot això crea comunitats resilients. Moltes gràcies. Ara tornarem amb la música, amb la veu de Càtia Bobri.
también quería darte las gracias y a todos los que organizan esto cada año, bueno, casi cada año, cuentan conmigo y este año estoy muy emocionalmente metida, bueno, en lo que está pasando en mi país, en Irán. Entonces este tema me toca muy de cerca también, porque las mujeres y los jóvenes tienen una resistencia, pues, muy dura, muy fuerte. Así que, bueno, vamos ahí. Voy a cantar una canción que lo aprendí hace muchos años, cuando llegué recién aquí. Pero bueno, me ha acompañado y me gusta. Os va a sonar también familiar. En la plaza vacía nada vendía el vendedor, y aunque nadie compraba, no se apagaba nunca su voz, no se apagaba nunca su voz. Voy a poner un mercado entre tantos mercaderes para vender esperanzas y comprar amaneceres, para vender un día la melodía que hace andar y el agua de este río que es como un grito de libertad, que es como un grito de libertad. Estoy queriendo. Tú eres el que ha pasado, el que ha quedado y el que vendrá. Vendo el árbol que queda en la arboleda de la verdad, en la arboleda de la verdad. Voy a ofrecer por el aire las alas que no han volado, los labios que recuerdan la boca que no han besado. Al aclarar la mañana esa campana de tu canción, pregonero que llevas mil cosas nuevas en tu pregón, mil cosas nuevas en tu pregón. Vendo en una cesta el agua y la nieve en una hoguera, y la sombra de tu pelo cuando inclinas la cabeza. Vendo en una cesta el agua y la nieve en una hoguera, y la sombra de tu pelo cuando inclinas la cabeza. Tot seguit irem cap a Cassà de la Selva, sentint la Dolors Godó. Bona nit a tots. Gràcies per haver-me donat l'oportunitat d'estar aquí amb vosaltres. Molt contenta de poder-hi estar i de poder col·laborar. Jo del tros de l'agenda llatinoamericana, en lloc de buscar un tema sí, però he agafat paràgrafs separats per donar-vos una mica la idea de lo que a mi més m'ha impactat. Com que jo també sóc una persona que amb el món de la fe de vegades he tingut moltes controvèrsies, i quan me pregunten jo sempre dic que cada dia soc més cristiana i menys catòlica, doncs he agafat un escrit de Joan Maria Vigil i uns fragments. Deia, per exemple, que explica que és una mica tard, però és la nostra hora, que mirant a l'altra cara de la moneda semblaria que ens costa fer passos nous.
A nivell ideològic religiós, per exemple, no sembla pas que avanci la teologia de l'alliberament, els militants, els agents de pastoral ni les seves associacions. Es podria pensar que ha perdut el compàs, la teoria aquesta, viu de les rendes del passat, i llavors diu que està clar, s'han donat diferents paradigmes en aquest camí de la religiositat, i diu que, per exemple, s'ha demostrat que aquí a Espanya, només en 3 anys de pandèmia, el nombre de creients a Espanya ha disminuït un 10%, gairebé tant com en els 19 anys anteriors. I diu, és possible això? Diu, ja les nostres societats no senten ni pensen com abans de la pandèmia, cada vegada menys. I en un altre fragment diu, els joves, a vegades fins i tot els de 45 anys o més, viuen en un altre món i els grans s'adonen que no empatitzen amb ells. I llavors més avall urgeix construir un pont, però no pas perquè els joves el travessin, sinó per tant que els grans, la tradició cristiana llatinoamericana, el passi i vingui cap als joves, despresa dels paradigmes vells de sempre, premoderns, inclús medievals i fins i tot neolítics. Això és el fragment. I la poesia, també pensant en les situacions que estem vivint, en aquests països que estan en guerra, en fi, amb les emigracions, tot el que vulgueu, hem d'agafar un moment de reflexió i pensar que malgrat els molts problemes que tenim, encara podem estar contents d'allà on vivim i de la vida que tenim. I llavors he fet aquesta poesia perquè és de la casualitat que jo vaig néixer a la Vigília de Reis. I la poesia diu, per què? Vaig néixer aquí una nit de Reis. Ningú em va dir si el lloc m'agradava. Ho volgué el destí. La mainada, com gaudia d'aquella màgica nit, mentre el cel s'omplia dels focs d'artifici, fent de la nit dia. La mare em va prendre, esclatant de joia, i abraçant-me tendre, em cantar una nana que amb el temps vaig aprendre. Tu has nascut allà. Tot el cel brillava quan vas arribar, perquè esclataven bombes, mig poble cremar, tot el món fugia, però en la casa en runes ta mare et paria i entre els seus plors cap nana hi cabia. Mira, ara m'emocionaré. Per què jo aquí? Per què tu allà? Ho volgué el destí, vinguérem al món sense poder escollir. Tot seguit irem cap a Torroella amb la veu d'Enric Guinar. Sí. Sí, t'ha tocat. Estic... Emocionat? No, estic molt ben representat. Bueno, no, tu com a poeta tens de representar. No, estic molt ben representat perquè tinc els meus amics de Torroella, en Joan i en Quim Castelló. Per tant, no soc de Torroella, soc de Quart. Bueno, de Quart, és veritat. I estic molt content que m'hàgiu convidat. I quan la Consol me va escriure, jo li vaig dir que no. Vaig pensar, em sembla que no tinc cap poema que pugui anar avui a l'acte. És més, a veure, repassa, no? Repassa. I em vaig trobar un que es diu Gla, Aglà, es pot dir Gla, G-L-A, Gla, la Gla de les Alzines. Pensa, mira, aquest poema potser el podríem recitar en aquest acte, i li vaig enviar a la Consol, i la Consol em va dir, sí, endavant, és un poema molt bonic, vaig estar content. I doncs bé, és això el que farem. A veure, hem de llegir un fragment de l'agenda. Ja això... Per què vaig agafar aquest poema? Pel tema, per aquesta paraula, no? Que sembla que en Jordi deia que ja no vol dir tant, com deia al començament, que és la paraula resiliència, no? Jo el vaig agafar per això. I veig que aquí el col·lectiu Ronda
fa un premi sobre la resiliència comunitària. Llavors jo penso, què és més resilient que un bosc? On hi ha més comunitat resilient que en un bosc? És que enlloc més. És a dir, hi passa un tractor amb aquells amb cadenes o hi passa una màquina articulada i ho xafa tot i al cap de 15 dies ja veus que torna a apuntar. El bosc és un exemple de resiliència. I d'això parla el meu poema. Aquí, en el col·lectiu Ronda, em veig que comença amb un paràgraf, comença però la resiliència, entre cometes, existeix. I les classes populars ho saben millor que ningú. Perquè són les classes populars les que sempre han hagut de batallar amb la dificultat. I és precisament en allò col·lectiu i no pas en l'individualisme on es construeix la veritable possibilitat de ser. Un ser en dignitat i un ser perquè som. Això ho diu les bases del premi. I bé, en el col·lectiu hi ha aquesta possibilitat de ser. Bé, llavors, a casa meva tinc 3 o 4 roures que en aquest temps que som ara doncs deixen anar les fulles i deixen anar les glans i tinc força feina a bufar-los i a bufar les glans i bufar les fulles i que el jardí doncs si estigui bé, no? I un dia vaig trobar un vers d'un escriptor americà que es diu Ralph Waldo Emerson, que diu: una sola gla pot crear 1000 boscos. Ostres, una sola gla pot crear 1000 boscos. Estàs aquí bufant les glans, ja tens un poema, a veure si el podem escriure. I al mateix temps, més o menys, a la mateixa època, vaig llegir una frase d'un traductor, d'un poeta, un escriptor molt important, que es diu Marcel Riera, que no fa gaire va presentar un llibre aquí mateix, a la Fundació, em sembla, que deia: escriure és una manera de mirar. Escriure és una manera de mirar. Qui et llegeix veu allò que tu has observat a través de la teva mirada. I clar, jo pensava, mira, amb aquesta frase i el vers de l'Emerson gairebé tens el poema. I és aquest poema que ara us llegiré. Jo deia: escric i miro, escoltes i veus. Exactament això que farem ara, perquè vosaltres no em podeu llegir perquè no teniu el text, per tant l'heu d'escoltar. Som-hi, doncs. Gla. Una sola gla pot crear 1000 boscos. Ralph Waldo Emerson. Escric i miro, escoltes i veus. Avui he bufat un bé de Déu de glans de terra i de cop, plop, n'ha caigut una. I plop, una altra. I plop, una altra. I encara un altre plop. I un altre. En un bombardeig seguit, constant, autènticament poètic. La veus, aquesta gla, que és el poema? Una gla, diuen, fa un roure. I una gla, dic, també fa una arma. Perquè una gla fa un roure pot fer 1000 glans, i 1000 glans poden fer un bosc. I ja miro aquest bosc que en pot fer 1000 de boscos. I en 1000 boscos, no els veus? Ja tenim demà. La Clara Baqueler, que recitarà amb signes. Ella ve de Girona. Primer del tot,
Gràcies per la consol. Aquest senyor, que no recordo el nom, Jordi. I la Fundació Balvin per convidar-me. Això és la primera vegada que vinc. I us diré unes quantes paraules sobre aquest llibre que seria un mini monòleg. I l'altre és un poema de la Joana Raspall que hi figura en el llibre. És el que sé. Ara és el poema de Joana Raspall, Siguis nascut.
Això, honor Manel Bielsa. Bé, acabarem aquest acte amb un poema que vaig fer amb Casal d'Àguila l'any 98. No m'he preparat res de l'agenda llatinoamericana. Diu, començo amb una frase d'en Rousseau, diu: la paciència és amarga, però els seus fruits són dolços. I tot seguit el poema diu així: lluites per tot això que s'ha creat en aquesta terra esquerdada i seca pels temors. Vius amb esperit ferm per aconseguir un lligam de pau entre la vida i la mort. I enmig de la memòria s'alcen mots plens de crits i silencis, mentre les teves càlides mans retenen l'aire tebi que s'escampa barrejat de suor i llàgrimes. La teua fe i la teva saviesa ens portarà un món millor. La passió de protegir la vida dels febres farà de cada escletxa un riu navegable, sense cap recel. Mentre el teu alè retingui la constància, res ja no serà igual. Tot seguit tornarem amb la Càtia Bobri. I després donarem pas a en Jordi Planes pels reconeixements. L'Ester Farga no pot venir per problemes d'horaris. M'excuso en nom d'ella. Esta es una poesía que lo hizo un amigo mío anoche. Es sobre la capacidad que tienen ahora las mujeres en Irán. Entonces aquí dice, con el deseo de llevar al viento, ¿no?, mi cabello, y que estoy envidiando volar. Con ese sentimiento. O sea, es una poesía que lo acoplé anoche en el marco de una música que es conocida para todos ustedes. بینم سرنگ پرچم خود را اگر هم پای من باشی بیا مام وطن بنگر زنان سرزمینم را تو آواز حزینم را همه باگی سوانه باز همه در حسرت پرواز در این فریاد رداسا که می آید ز ایرانم در این قوقای زن سالار منم هم پای یارانم منم هم پای یارانم هزاران مادر غمگین به سوی کودکان خود هزاران لاله غمگین به ماتم در خزانه خود همه در حسرت Posing a merced de alguna o nada, a merced de alguna o nada, mentre tot això arriba, que la força d'arribar-me potser tingui temps encara de robar-li a la vida i aixomplir el meu bagat.
شوهر